Si no pots amb l'enemic t'has d'unir amb ell, això de tota la vida, tetes, vale? I som post-trap with moderation. Què? Tranquil. Barcelona, Palmer, estudis Mallorca, Esperes, Barres i Reixes, Bugatti, KTMs, like un Peter Pan, un manicomi ple de feres, saps que se Jo soc Llum Raizola, em dic Quintí Casals Baldomà i tinc 26 anys. Això és com el cole, no? Sí, com Jo em dic Dani i per desgràcia també faig 26 aquest any, tio. La rosa la cubana no m'agrada i els caragols soc de Lleida i no massa tampoc. I no sé, tio. Jo soc subnormàlex, Àlex Alcalde, Serrano, ho sento per dir-nos cognoms, perdona pare, perdona mare. I jo tinc 26 anys també. I no ho sé, tio, m'apeteixia un gazpacho, me tinc que anar a comprar un cafè perquè Però ara sou 27, No, però faig 27 el mes que ve, tio. Jo som del 93, 26 anys, Marc Vidal i sóc el Marc B. I som post-trap with moderation. Mira, jo sóc educador social a Lleida, que actualment estic vivint allí, i bueno, pues això, des que vaig acabar la carrera estic treballant d'això, content i a part amb la música. Yo pues me dedico al món audiovisual i també per sobreviure i pagar el pis i aquestes coses pues també treballo de recambista. Toc un taller. Jo, shout-out a la UB des d'aquí, encara no he acabat la carrera. Vaig començar economia en el seu dia i és la major cagada de la meva vida, no feu mai economia, tio, us ho dic en sèrio, vale? Actualment estic currant en un club esportiu i no res, soc monitor, faig manteniment, faig de recepcionista, faig de camarero i el que em demanis. I jo sóc copy creatiu, que vol dir guionista publicitari a una empresa que no diré. A veure, jo sóc una persona que m'agraden molts estils de música, considero que... És dificult. Clar, jo si hagués de fer una mescla faria Albert Pla, Cecilio G i no sé, algú... Rosalía. Sí, mira, pues sí. Això és Llum Raizola. Sí, aquesta pregunta és la típica que m'està esperant, perquè també m'he vist les prèvies entrevistes, i és molt difícil perquè jo sóc molt fan de molta penya, saps? Llavors, ara mateix, en plan, que m'hagi influenciat a la meva vida, m'ha influenciat molta música diferent, del pal. De petit escoltava de tot, des de Melendi el primer disco, Sean Paul, jo què sé, rock d'aquest pijo alternatiu de garaje, rotllo Sum 41, Blink 182, bla bla bla. He escoltat algo de rap, també per desgràcia em va molt a Nagy KCO en la seva època i actualment lo que més m'influència pot ser, no ho sé, tio, potser ja, però dintre de l'americà, tio, no sé, potser estaria, no sé, Offset, Drake, una no tant, Future a saco, Future li menjo la cara, tio, no sé, penya així, tio. El meu grup així com a fetitxe, així d'esto heavy, pues no sé, potser Rage Against the Machine o Red Hot Chili Peppers, Arctic Monkeys, coses d'aquestes, i del rotllo de la mogudeta aquesta així més del trap i por ahí, pues americans, el Tyler the Creator o el Anderson .Paak, penya així, i d'aquí d'Espanya, algú, mira, així, per dir algú que no és gaire conegut i que crec que es mereixia una mica més de reconeixement, Old Liquor. Old Liquor, aquell xaval fa coses molt heavy. Jo amb aquesta pregunta me torno loco perquè no tinc molt bagatge musical. Jo me vaig criar amb mon pare amb boleros de Luis Miguel, amb Queen, Supertramp, bona vaina. Però ara pues, me'n vaig a com quan va començar tot, amb el de La Fuente, amb tothom que ha dit aquesta gent, perquè al final hi vic amb aquest malalt, que me fique a tope de música i llavors m'empapo de tot, de USA, d'Espanya i de tot. Jo vaig estar escoltant lo de el Sticky, el de con Baua. Jo sí te dic l'última cançó que tenia aquí, mira, tal qual. ¿El llegit rap solo? Sí. Sociedad alcohólica, violadores del verso, política del miedo. Dios. Está guay,
Esto es un tira y afloja. ¡Oh, sí! Lírico de carne. Free lírico, tío, joder, free lírico. Free lírico no, tío. Jo crec que és Fuego, tio, l'última mixtape que m'he ficat avui. Vibes, sí, Fireboy Forever, número 2. Vibes 2016, de quan vaig anar a Suècia d'Erasmus, tio, que aquest disc ens el vam cremar a saco, tio. Bueno, jo és de lo primer de que vaig escoltar de trap, más o menos en espanyol, saps? En habla hispana així una mica... Que no fos... Clar, ara els entenc, els còdics que tiraven abans, però que no fos en plan Cecilio, Young Beef, Kinder Malo, Pin Flaco, jo a l'època aquesta gent no els entenia, saps el que vull dir? Jo el 2016 en aquesta gent jo no entenia una merda i ara m'estic escoltant temes del Pin Flaco, Kinder Malo al 2020 i estic pillant una de còdics i una de coses que estic al·lucinant. Y yo seré sincero, ¿vale? Pues sí. Todos Presos 2 de Cecilio G, Dark Boys Club de Darpolo Gang, que és un grup d'Itàlia molt famós allí, aquí no tant, com Vanwa, com en Details, i després Don Gelato de Flashy i Forever Domingo, shout out, senyor Chen. Shout out, senyor Chen. Jo te puc dir on espero no veure'm, tio. Jo te puc dir que ara, com dèiem, estem vivint amb l'Àlex a Lleida i faig un canvi, faig un moviment que vinc el curs vinent a Barna, a canviar d'aire, a canviar una mica de vida, perquè és que al final no m'he mogut de Lleida encara i vull provar això una mica. Llavors, no me plantejo més que l'any que ve, no te puc dir... Espero seguir fent música, espero estar amb aquesta gent perquè m'estan aportant, ja no musicalment sinó com a personalment i tota la vaina, crec que estem creixent molt i està content. A lo millor no faig música però està content, saps? Jo què sé, de lo que ve. Però que ja m'he ficat utòpic. Vaya loco, tío. Qui vol parlar? És la moderation, saps? Lo que em molaria és no estar mort o no viure sota un pont o estar bé, saps? I si puc fer música, pues seria la polla. Si puc seguir fent música i inclús ingressar a això, viure d'això, el que sigui, pues sueño hecho realidad, saps? Com us he dit, des de petit pues, escoltava tot tipus de música, però va ser en el moment en què em vaig començar amb aquest personatge, germà meu actualment, que vaig començar a conèixer tot el tema de la música urbana, de l'art urbà, no? Vull dir, des del tema d'audiovisual, no sé, tot el merchandising, el màrqueting, una mica tot com funcionava i altres llocs i com estava fent la penya, que jo m'encantava escoltar. I donada aquesta facilitat que tenia, que hi havia molta gent a prop meva que podia gravar un tema, amb ell vivíem i vam fer el videoclip ja de primeres amb el primer tema, va tenir molt bona acollida, era algo que era una mica per provar, però va funcionar en quant a que me vaig sentir bé, m'agradava fer-ho, m'agradava les sensacions que generava, no? I a poc, pues, tal com dic els temes, perquè penso que està tot molt ben explicat, com a anem a provar, ostres, això m'està enganxant, estoy en ello, saps? I ara és això. Jo, per exemple, a nivell personal, així. Uala, us he ensordat a tots, A nivell personal, jo, per exemple, què vol dir començar a fer temes? Per exemple, vaig començar molt tard, fa relativament poc, molt tard d'edat, saps? Fa 2 anys amb ell. Però prèviament sempre m'havia molat molt per aficions de la vida i pel que sigui, acabava coincidint amb col·legues que els agrada fer freestyle al carrer o que quedàvem per fer el calistre i la cerveseta a la fresca i llavors ens tiràvem uns fris o tot el rotllo. I a mi em molava molt el fet aquest de quedar amb la movida i amb els col·legues en plan amateur total, ni apuntar-me a batalles ni res, o sigui, això mai m'ha molat. Què passa? Que a mesura que anàvem fent free jo m'anava engorilant i els dies que jo estava fino, que normalment era quan quedàvem amb el col·lega soles, perquè si no em ficava nerviós, inclús m'atrevia a fer free en anglès i tot, saps? I el col·lega, un que es diu Nil, shout out pel Nil des d'aquí, me diu, tio, però per què no proves d'escriure un tema o algo, tio, si improvisant te queden així guais i tal, te treus 4 flows més o menys guapos, que no és com rap, ja fas alguna melodia, saps?
dic, hòstia, tete, tio, jo no m'he escrit una lletra amb la meva vida, saps? Vull dir, jo, què te dic, que m'agraden les patates fregides, saps? Llavors, com que estava una mica bloquejat al principi, val? I el meu desbloqueo és curiós i és graciós. Això, mira, apunteu, tio, aquesta anècdota està molt bé. Estàvem de recus, a juliol, a la UB, i teníem una barbacoa a casa d'un col·lega del Lluís Manresa, també un shout-out per ell, i era per l'època aquesta que el Nil m'estava com dient que a veure si m'escrivia una lletra i tal. I jo me'n recordo que tenia una recu que la portava com el puto cul i per sort o per desgràcia pues, tenim col·legues que els hi receten pastilletes d'aquestes del Concerta i del Ruifen i tot això que està de moda entre els estudiants per xetar-te de mentre que estudies, no? Total, que em vaig fotre una pastilla d'aquestes per estudiar de mentre que estaven els col·legues a la piscina, saps? Dic, a veure si rasco algo, tio, està tot ratllat per la recu, almenys jo què sé, si puc rascar 3 pàgines o el que sigui, pues pa'lante, saps? Amb la pastilla pues, em va fer l'efecte contrari, vaig començar a sentir música i jo em vaig començar a atrapar amb la música i no amb els llibres. Llavors vaig començar a escriure, em vaig fer la meva primera lletra, que ja estava a la barbacoa també, li vaig ensenyar. Al cap d'un mes vam anar a viure junts a Barna i aquell mes que estàvem vivint junts com que em vaig escriure, jo què sé, 30, 40 temes, saps? Una puta locura. I amb la meva explosió els meus compis de pis, que eren aquests dos, m'odiaven moltíssim. Perquè jo no tinc ordinador, val? Llavors jo m'escoltava els beats amb els que feia els temes des de la tele, del menjador que teníem una Smart TV al piso d'alquiler. Un pis enano, val? Llavors estaven fins als collons de que estigués tot el puto dia jo fent temes. Llavors, clar, què va passar? Que l'Àlex em va odiar molt, però el Quinti, per exemple, pues, també el va odiar, però no tant, i es va unir el Carlos, saps? Al final. Si no pots amb l'enemic t'has d'unir amb ell, això de tota la vida, tetes, vale? I, bueno, el que va passar simplement és un dia, quan ja n'estava fins la puta polla d'aquest home, vaig dir, bueno va, pues fem-nos un tema i vaig anar a buscar 2 botelles de vi al que viures de baix, perquè per aquí igual està mal dit. Vaig anar allí i ens vam fer el primer tema, que era una merda de tema, evidentment, perquè tots els primers temes que et fas la primera vegada són una merda, i arran d'això pues, me va començar a molar, i vam anar fent molta música, primer vam començar gravant en un estudi de Lleida que es diu Puto Studio, que crec que ja ha passat tota Lleida per allí. Shout-out al Puder. I després va arribar un moment que ens van fer una maqueta a la Crack House i arran d'això, pues, com que teníem un munt de temes i tal, vam dir, hòstia, pues fotem un concert. Ja hi havia connexions abans de que ens uníssim, saps? O sigui, hi ha hagut sempre molt vincle entre tots nosaltres, saps? Nosaltres al final som amics i fem música per això. I arran d'això, pues, allò, la típica pilota que es va fent gran, i vam fer aquest concert, va ser un concertaco, a més ho vam voler fer d'una manera que ningú telonegés a ningú, vam mesclar tots els estils, com a fent un tipus de concert com si fos un viatge, no? Començant a baix i anar pujant fins a acabar amb un party increïble, tras. I ens va molar i arran d'això vam dir, pues, saps què, farem un col·lectiu i no res, i aquí estem. Vaig estar vivint amb uns col·legues a Lleida i era penya pues, que... Sí, trap, allí sí que era sense moderació, una miqueta era penya... Tots molt bona gent, tio, shout-out aquí a tota la penyita del pis. Dic, hòstia, us haureu de ficar cartells allí de... Trap with moderation, saps? Hòstia, no... Saps? Porteu-vos una mica, tio, no ho porteu tan al límit, saps? I un dia de festa amb aquests jo ho havia rumiat una mica i els hi vaig dir, hòstia, pues aquesta merda que els dic amb ells, tio, saps, així com fent les risses, tampoc no zero pips, saps? Com se diu? Ho podríem convertir en algo, saps? Penso que el rotllo dels tres pot ser... O sigui, no són rotllos diferents, però penso que són hipercompatibles, saps? I que podíem fer algo guai, saps? I no sé, a mi sempre m'ha agradat el món de la música, me considero un músic frustrat, quasi. I això, tio, i els vaig proposar la idea. I no sé, allí va començar una mica la idea. O sigui, vam començar a fer reunions i... I a plantejar-ho a poc a poc. I a plantejar-ho. Però clar, és que és tot molt nou, saps? O sigui, tenim tanta memòria i ho expliquem tot tant perquè és com que ve tot molt de sobte, saps? Sí, parlat és un any, tio, sí. O sigui, comencem a rapejar fa 2 anys amb ell, el Marvi potser tenia un anyet més d'experiència com a molt, no gaire més, i aquest juliol passat, finals de juliol, ja vam muntar això. Vull dir, està tot com creixent molt de zero, saps, encara? Però bueno, estamos ahí, tío. Siempre batallando, joder. O sigui, Trap with Moderation al final és un col·lectiu, no un grup. O sea,
especifiquem en col·lectiu perquè al final som una persona o una altra persona. Aquí està, tots fem el que volem, saps? En plan, jo miro per mi i el meu projecte personal, ell mira per ell el seu projecte personal, ell mira per ell el seu projecte personal, ell per ell el seu projecte personal. El que intentem és que els nostres projectes creixin lo màxim possible per quan ens juntem fer un macroprojecte, saps? En plan, que quan ens juntem sigui la polla i quan anem per separat també ens puguem autoabastir. El tema és, perquè això funcioni millor, sí que ens hem especialitzat una miqueteta a l'hora de distribuir-nos tarees en funció del que hem estudiat cada un, sobretot. Per exemple, el Quinti, que és un tio que ha estat tota la vida relacionat amb l'art, tota la vida relacionat amb les comunicacions, ha estudiat comunicació i periodisme, audiovisuals. És un tio que és molt fresc. Pues, ell, majoritàriament, el tema de les redes socials, de l'Instagram, del tal, majoritàriament tots anem fent una mica, però el 90% és el Quinti, per exemple. El tema audiovisual, tot el que és dissenys, fotos, vídeos, portades, tot el que ens faci falta, inclús alguns, com se diu això, tipografies, inclús, saps? Tot això contem amb l'Àlex. De tant en quant també, quan podem, truquem a una col·lega que tenim aquí a Barna, la Claus, shout-out per ella també, que es porta que flipes amb nosaltres. Jo, per exemple, el Marvi i jo ens ocupem més de temes... El Marvi potser seria més el nostre braç cap a l'exterior, el nostre punt de contacte, la nostra mà esquerra, per així dir-ho, perquè ja el veieu, no? És pacifista, té molt bones paraules, sap parlar molt bé, sap dirigir-se molt bé cap a la penya, llavors el Marvi potser gestionaria una miqueteta més el rotllo relacions públiques, Sí, una mica organitzatiu. És un tio molt atent. Un tio molt atent. I jo, pues, sincerament, el que em van assignar era fer el tema de la burocràcia i tot el papeleo i tot el rotllo perquè vaig estudiar economia, però bueno, com encara estem tan nous, pues encara no faig massa cosa. Tots hem estudiat unes coses, tots tenim les nostres funcions i tots col·laborem entre tots, però al final hi ha reunions molt llargues, quan fem assajos, assagem tardes senceres, tardes, vull dir que això és una cosa que tu igual veus en un directe i ens veies al principi i pues, fèiem el que fèiem, en canvi vens ara i dius, hòstia, hi ha un treball molt més, com ho diria, hi ha molt més treball i hi ha molta més elegància, saps, a l'hora de fer les coses, llavors és una mica això. També és un projecte que està començant com a col·lectiu i ara també, per exemple, estem potenciant bastant els nostres projectes personals. De totes maneres, sempre continuem, cada X temps s'ha de fer reunió, cada X temps s'ha de moure això, s'ha de parlar això, i crec que és important que la gent ho sàpigui perquè a vegades la gent veu els artistes o els músics i tal com una cosa de, hòstia, esta gent viuen la vida, procrastinen i ja està, saps? I no, hi ha molta cosa, saps? Vull dir... I que tothom que fa coses, al final, tothom que arribem a un puesto, al final és perquè s'està movent, saps? No perquè les flors no surten soles del terra, saps? Per molt que tinguis una semilla, l'has de regar, l'has de cuidar, has de fer moltes coses, saps? Crec. Igual que tampoc s'agafen soles les flors, una cosa no treu l'altra, Vull dir, si te ho busques, al final algú t'acabarà collint si ets una bona floreta, també, saps? Jo, mira, a nivell personal, per exemple, vaig començar com molt perdut, perquè no sabia quin era el meu estil ni res, i ara poquet a poquet he anat veient, m'he anat trobant una miqueteta, o sigui, el que he anat buscant, més que buscar un referent, és trobar-me a mi, perquè quan buscava referents com a que em perdia, perquè era com a que inconscientment em basava en el que escoltava o amb el que em referenciava o amb el que m'amava, i ara com a que amb el pas del temps he sigut capaç d'agafar les influències sense que s'apoderin tant de mi, saps? Buscant una miqueteta els meus límits, buscant una miqueteta les meves capacitats també, doncs vas fent un mix i vas deixant que les influències vinguin, però sobretot jo ho he buscat més en mi mateix una miqueteta. Això sí, clar, relacionat, jo per exemple, ell potser fa un altre estil, ell un altre, jo potser sí que estaria més relacionat amb un trap més americano, per així dir-ho, si ho haguéssim de catalogar d'alguna manera, a nivell de sonido, no a nivell de contingut. Lo bonic de la nostra història és això, que cada qual té la seva moguda, però quan ens juntem són perfectament compatibles. Jo, per exemple, ara estic treballant molt amb fer música més aviat pop, però el disc nou que trauré d'aquí un temps és com que hi ha molts colors a les cançons, hi ha molts estils diferents i no em tanco cap mena de porta. És a dir, pots trobar un tema dur molt trap perquè m'agrada molt el trap, pots trobar un tema més pop, pots trobar un tema superintrospectiu, pots trobar un tema amb ukelele, saps? Vull dir, llavors és com una cosa que jo crec que el bonic també de la música avui en dia
i que s'hagi fet mainstream i popular tot això de l'urbà, és que hem agafat, o sigui, nosaltres que tenim influències molt melòmanes de música, podem agafar qualsevol estil de música i donar-li el nostre toc. Llavors això jo penso que és molt xulo. Realment és això, i una mica també per on anar el Quinti, saps? Lo bo de tot això d'aquesta cultura urbana emergent i tot això, que al ser un estil, tant això com el reggaeton, perquè realment el reggaeton s'ha de reconèixer que és el que ha aixecat tota aquesta cultura urbana, perquè al final, si vas als mitjans mainstream és el que està sonant, de música urbana el que està sonant el reggaeton, a l'estar tan mal vist i tan banalitzat per la gent, el que ha fet és que si li afegís qualsevol cosa d'una altra música que està considerada com més bona, saps? És com que li estàs donant un afegit amb aquesta música, saps? I això fa que tota la música urbana sigui una música que sigui molt fàcil de barrejar i estigui molt acceptada la barreja amb qualsevol altre estil, saps? O sigui, quan deia trap americano també, l'americano, el que jo escolto als Estats Units també m'ajuda molt, perquè com que t'obre, és el que diu l'Àlex, com que és molt ampli, o sigui, no només tens, jo que sé, un Offset o un Future que te fan un trap més rapejat, més dur, sinó que pots, segons el tipus de beat, són tan juguetones, com li dic jo, que tu pots arribar a tirar-te unes barres molt seques i de repente fer un canvi de flow i meloditzar. Com ells s'han posicionat una mica, jo també diria que he provat de tot, volia provar de tot i encara me queden cosetes pendents, però és això, és una mica també un rotllo més melòdic, Mr. Estribillo una miqueta, saps? En plan allí colant això, saps? Juguem molt bé els nostres papers perquè el Mosca li fot a vegades el flowasso dur, els barrotes, tal, el Quinti sempre juga i li fica la picaresca i després fas així una coseta que se repeteix, que quede bé, rima, pim, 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 i queden guais. Personalment penso, saps? Nada serio, en verdad, vull dir, sempre improvisant. Però mira, si ens fiquem a la primera, que va ser Kekatzo, no? Doncs sí. va sorgir Mosca, no? Sí. Li va dir al Quinti, van treballar-ho i en algun moment màgic van dir hòstia, li diem alguna cosa al Marvi, no? I pum, i llavors pues, mira el que us deia, no? Com vam combinar els tres ens va agradar i va donar peu a anar fent més temes i cada un, pues, Alioli, pues, aquests homes devien estar junts i devien treballar... Alioli, perdona, Alioli, ara que ho dius, ara pel xulapo, tio, que es casca uns bitacos el xulapo, penya. Jo tinc un problema que a mi la inspiració m'agafa quan m'agafa, o sigui, igual estic conduint al cotxe i tinc que parar el cotxe, gravar-me uns flows, escriure'm les barres i ja està. De repente un dia, jo treballo segant també al nivell de manteniment. Quan estic segant el césped, que estic amb una màquina, amb una tripleta, jo només sento el soroll de la màquina, val? Pues jo hi ha dies que em ralle tant, en plan, i no puc ficar-me auriculars perquè encara que em fiqui auriculars es sent el soroll de la màquina i no sento la música, em creo la meva pròpia música dins del meu cap per no sentir el puto motor de la màquina, saps? Llavors com que m'inspiro sol i me faig barres i flows sense beat. Hi ha un altre dia, per exemple, que li pillem un beat al xulapo com el d'Alioli i només escoltant el beat, buah, pum, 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 i vas escrivint i en 5 minuts tens el tema fet. L'objectiu és que quedi guapo, sobretot per mi, saps? O sigui, què vol dir sobretot per mi? Que d'aquí 3 anys m'escolti el tema i no l'odi, perquè tinc un problema, saps, amb la meva música. Bueno, esta és la clau. Considero que en el nostre camí hem sigut gent que sempre hem anat trobant gent molt vàlida al nostre camí, ens ha ajudat també a aprendre molt de la música, perquè al final no ens enganyem, el que porta més és el Marvi, porta 3 anys i nosaltres portem 2 anys fent música. Que sempre hem estat relacionats amb gent de la música? Sí, però no vol dir que, hòstia, que és un camí ardu, difícil i que si no li fots moltes ganes i penses tot el dia en això, no aprendràs, però els productors fan molt per això. Molt, molt. I jo trobar-me el camí al Quinti i a l'Àlex, per exemple, que són 2 persones... Clar, jo vinc tirant enrere, jo vinc de fer economia, soc entrenador de futbol també, jo què sé, que no té res a veure amb el món artístic, saps, la meva vida. Trobar-me amb gent així que t'influenci tant cap a bé, és molt bo, és molt positiu, et fa créixer molt ràpid. Després, casualitats de la vida, l'Àlex ja es coneixia amb l'Atxa, el Quinti també el va conèixer per l'Àlex i ja vam poder anar a gravar amb ell, o sigui, l'Atxa és Déu. Jo amb l'Atxa també he tingut la sort de poder compartir moltes hores amb ell i en fet ja tenim una mixtape, la d'aquest n'ha de dir, i això no sé per quan sortirà, però bueno, l'entrevista l'estem fent abans de que surti la meva pròxima mixtape que es diu Babau i també és amb l'Atxa treballant i són gent que
tu no et dones compte, i jo sense tindre ni puta idea de música, només passant obres amb ells, jo entenc el programa. Entenc el programa, entenc el que vol dir un hi-hat o un snare o un bombo o un clap. Jo, més o menys, entens el llenguatge ja dels productors, vas pillant coses amb el Chen, treballant amb el Chen, que és una persona super sèria, super simpàtica, super amable, és família, saps? Gent així que no només et tracten genial, sinó que te fan aprendre involuntàriament, saps? Llavors això també t'enriqueix moltíssim, jo crec, tio. No, podem fer un minut de silenci, tio, per la pregunta. Jo l'he passat bé el confinament, realment, o sigui, no em puc queixar. O sigui, l'únic que he trobat a falta ha sigut el contacte amb la gent. Però jo he sortit al carrer cada dia. Vale? Llavors, com treballo en un club esportiu que hi ha césped, i el césped, creix, és un ser viu, i l'has de regar, l'has de segar, l'has de cuidar, jo he estat pràcticament cada dia currant amb la natura sol allà al camp, perquè clar, no podia vindre ningú podia sortir de casa i estava jo sol amb els animalitos i la natura, i la veritat que en aquest aspecte molt bé, tio, perquè també m'ha ajudat per inspirar-me, he fet molta música durant la quarantena, a nivell personal, però clar, no pots fer concerts, no pots treure música perquè, bueno, treu-la, a veure què passa, saps? Però, saps, no pots, a l'hora de gravar col·labos, és molt difícil congeniar perquè tu has de fer des de casa teva, l'altre des de casa seva, la química és més difícil. No sé, el Covid ho ha dificultat tot molt, jo crec. O sigui, a nivell personal sí que com a persona, com a humà del món, no em puc queixar, he trobat a faltar la gent, simplement el contacte humà, però com a músic, nosaltres que no ingressem una merda, doncs no ens podem queixar, però empatitzant una miqueteta amb la gent que sí que comença a tocar pela i que la seva vida té a veure amb això de veritat, en plan que els hi va el plat que tenen a la taula, pues vaya putada, loco. Nosaltres tenim la gran sort o la gran desgràcia de que estem arrencant projectes i per tant són projectes que estan arrencant, per tant no tenim una gira estipulada, no tenim uns releases estipulats, o sigui, com a gran llançament durant el confinament i tal, potser ara sí que venen. Llavors ha estat com a que, bueno, jo també com a individu l'he passat molt bé, l'he passat aquí a Barcelona amb el meu company de pis, puta mare, tot el dia fent el merda, vull dir, teletreballant, chill, però vull dir que conserva la feina, tio, que hi ha gent que està patint de veritat, vull dir, empatitzant una mica amb la gent que està a la indústria musical i que està més ficada i tal, ha de ser una puta merda. Tenir una gira que programes uns ingressos, que un sinfín de coses que no veuràs i que a més hi ha aquesta incertidumbre que tots tenim, això ja com a persones, de què passarà amb això, quan podrem començar a tornar a tenir una normalitat de poder fer, no només de poder fer concerts, sinó poder fer vida normal, tal. Però aquesta incertidumbre, si són els seus ingressos i depenen de tot això, encara ha de ser més gran, no? Òbviament que és una situació ara que se planteja superdifícil i ja ve de mesos enrere, però també com aquest àlbum, no, han sortit coses, no? Ha hagut molt moment de creació que alguns ens hem pogut permetre i això. Jo, per exemple, jo tenia el disc acabat des de finals de febrer, que deia una col·labo per a tancar i ja està, i el que em vaig trobar que durant aquest temps, com que fer un disc a vegades té com a un despliegue d'energia molt gran, i a més és un disc molt meu, és un projecte molt ambiciós, llavors és com que ara em vaig trobar en el moment de ei, anem a gestionar tot això i anem a fer empresa, com aquell qui diu, no? És a dir, anem a gestionar promo, anem a gestionar amb la disquera, anem a gestionar tot això i clar, això és molta feina, però jo no em veia amb ganes de fer música més enllà dels freestyles que he fet a Instagram, més enllà d'alguna col·labos que pues amb ell va fer 2 col·labos un dia, lo del Chen també... També el tenies fet, el del Chen. El què? El tema, prèviament. No, jo el tenia fet, però la meva part era una puta merda. Llavors m'ho va passar durant el confinament, m'ha dit, vull treure un tema per Forever Domingo amb tu, evidentment, i tal, com el veus? Me'l va passar, jo vaig dir, jo això no vull que surti. I vaig comprar un micro, i me va arribar un micro, me vaig reescriure una part, me la vaig regravar, i ell ho va tocar i va quedar pues, niquelat. Però va ser així, és un tema que sí que estava fet, però jo m'ho vaig gravar durant el confinament. Jo en el meu cas ha sigut totalment diferent que el Quinti. Jo, per exemple, en la col·labo aquesta del Forever Domingo la fem durant el confinament, o sigui, a mi el Chen em passa el beat, m'obre un dia i em diu, tete, aquí entres tu, saps? Em tira el beat per WhatsApp amb el seu catxo ja escrit. Primer vaig sentir rap i li vaig dir, uau, hem de fer rap? Saps? Li vaig dir això, el primer.
I el tio em va dir, tio, això són barres, tio, treu-te la polla i ja està. Vull dir, tira, pa'lante, saps? Vale. I ja et dic, va ser vale, mitja hora i li passo ja el meu catxo escrit. Buah, que pa'lante, no sé què, no sé quantos, tal i qual. El catxo del Dami també està molt guapo, tio. Com? Sí, el Dami també s'ha passat, però que no era tu i jo, Chen. No, estem amb el Dami i amb l'Espunt també al final. Com? Clar, tot això és com que et pilla com flipant, saps? Tot desprevingut. Llavors, deia que en el meu cas ha sigut el contrari, perquè com ell diu que només ha tirat demos per Instagram TV, doncs a mi el contrari, saps? El tema és que jo, per exemple, me faig la col·labo amb el Chen, me faig 2 col·labos amb el Quinti, per sortir tot, me faig l'EP amb l'Hacha, tot per sortir, també tot totalment online. Jo durant el confinament he fet moltíssima música, inclús he escrit, m'he fet col·labos amb gent de Lleida també que sortiran en breus, més rapejades, potser m'he fet durant el confinament, no sé, 10-12 cançons per sortir tranquil·lament, algunes que ja han sortit, com la del Chen i el Dami, però algo així, sí, hem treballat. Aportar que sort d'això, que teníem el home studio aquest, que podíem anar fent cosetes, jo tampoc vaig crear res molt sèrio, però bueno, també va haver molt aprenentatge, com deia el Quinti, d'estructurar les coses, preparar-les bé, i vam tenir aquest marge que, com he dit abans, ens podíem permetre perquè estàvem tranquils a casa i podíem fer-ho, saps? Explica, bro? Bueno, pues el logo va venir una mica de... Vam fer una pluja d'idees, no? Per dir-ho així, vam anar suggerint coses i vam acabar pues, en el concepte aquest del biberón, perquè bueno, al principi pues, volíem ficar el biberón com si hi hagués gels i saps, pues, no sé, pues, el rotllo una mica simplón, saps? Però pues, el rotllo com si em peguessis un cubat amb un biberón, saps? Creiem que pues, era una bona... Sí, tio, una bona metàfora de lo que era el nom del col·lectiu, saps? I bueno, vam començar a donar uns toms amb això, vam fer unes proves nosaltres de logos i vam dir, bueno, a veure, no està mal, però realment, si és un logo que ens hem de quedar per sempre, saps? Això no està, saps el que t'he de dir? O sigui, pues vaig pensar, jo treballo amb l'Abel Iglesias, shout out aquí a Abel Iglesias, tio, puto amo, capo. Acabo de tindre un déjà vu, que quedi gravat, tio, que és heavy, loco. Bueno, no sé, tots van estar d'acord bastant ràpid. Llavors li vam proposar, en un principi lo del biberón no li acabava, va provar una cosa d'un xupete i així, i al final va treure un biberón que va dir, hòstia, el biberón aquest m'agrada, a nosaltres ens el va passar i ja està, tio. Bueno, pues això, amb una mica de feedback amb ell i així, vam acabar traient això i la veritat que, no sé, a dia d'avui ha passat un temps i des que tenim el logo així com oficial i estem molt contents, tio, la veritat. I portem a la pell i tot, tio. Sí, aquests tots malalts se l'han tatuat, tio. Tenim un levas en nostre skin, tio. Sí. Bé, no, jo la veig guai, o sigui, la veig eclèctica en l'aspecte de que hi ha com a molts estils diferents, cadascú està fent cada vegada més la seva vaina, sí que hi ha potser estils que estan dominant més l'escena, ara per exemple pues, aquest estil que fan 31 fan, pues, ho està fent el Lluc, ho està fent Massaviu, ho està fent gent així, però jo trobo que hi ha molta gent fent coses diferents i està guai en aquest aspecte, i a nivell Espanya et diria que la veia molt bé, potser fa... Crec que l'escena catalana està més en auge ara mateix que no l'espanyola. L'espanyola la vaig... O sigui, jo és una cosa que he cremat moltíssim durant un munt d'anys, però ara me costa escoltar-me... O sigui, sí que hi ha coses guapes, per exemple, el Recycled va treure un tema l'altre dia bastant guai, però després ho veus i són coses arriscades i no acaben de funcionar. Al final la gent vol les mateixes vaines de sempre i això no mola, saps? Però a nivell Catalunya crec que està per eclosionar i estem dins, i això és molt guai. No, perquè jo penso que a Catalunya el que passa és que està molt fresco i el català està tan poc escoltat i tan poc explotat, tio, que... Està començant a cantar en català, tio, això és molt guai. Sí, per això, i és el que, joder, tio, és el primer que s'ha de defensar, que hi ha d'haver... De música en català n'hi ha d'haver amb tots els estils, saps? Que inclús m'atreviria a dir-te que amb estructures més simples, en català, funciona més que en castellà, saps? Pel públic de Catalunya, perquè penso que això, que no està tan cremat. El castellà és el que deia el Quinti, que està super cremat. A mi la música de Catalunya me sembla com a més realista també, saps? I més heterogènia, saps? Hòstia, cadascú té la seva mogudeta i cadascú parla de les tonteries del seu poble i no sé què, i al final, hòstia, tothom acaba trobant connexions, però perquè hi ha un repunt de realitat, no perquè repeteixin constantment els mateixos conceptes, saps? Jo aquí discrepo, amb l'Àlex, per exemple, o sigui, jo veig que
o sigui, veig que l'escena a Catalunya, a Espanya estic totalment d'acord amb ells, però veig que l'escena a Catalunya ara mateix està creixent molt heavyment, inclosos nosaltres, que també som part d'aquest creixement, no? En plan, tota la gent que s'està espavilant i està començant a fer coses. Lo que no m'agrada és que aquest creixement està derivant a un estil que a mi personalment, per exemple, a mi no m'agrada massa. O sigui, jo, per exemple, el que valoro super heavyment és el camí que t'obre la Paun Gang fa 8-10 anys, saps? Que és un rebufo que al cap de 7 anys te'l comença a pillar a penya, saps? Darrere, al cap de 7 anys. I amb tot i amb això segueixen sense sonar. A mi no... O sigui, el trap en català, l'únic problema que tinc, el que està sonant dur, el que està rebentant-ho, em recorda a un trap que se l'ha catalogat així, però simplement és urbano, i molt radiofònic. És com amb molt maquillatge, saps? Me falta... O sigui, el trap ha de ser una miqueteta guarro, saps el que vull dir? És on vull arribar. I això és una miqueteta el que em falta a Catalunya, que la veig molt polida. Jo penso també que és això, que com no m'ha arribat, com no s'ha gastat tant, igual la gent no ha acabat de trobar la necessitat de mesclar, i també l'altre, lo de que ho trobes tot molt net, jo crec que també va una mica amb el... A veure, tio, no vull fer un cliché, jo també soc català i me considero supercatalà i estic superorgullós, però això de Catalunya també és com, no sé, tio, són com a polidets i també ens agraden les coses així ben fetetes i no sé què, i pues bro, jo soc de Lleida, tio, i a mi això no em va, tio. Bueno, sí, a Lleida igual som una mica marranos, però això, jo crec que en general també triomfa més aquesta música pues, perquè ens agraden les coses així, pues, no sé, com a ordenadetes, tio, som una mica... Bueno, és igual, no dic el que anava. A mi me costa dir puta. A mi li costa dir puta i jo, per exemple, tinc un tema que... Ho puc dir? Pots dir. Hola, és un spoiler, tio. Pues tinc un tema, per exemple, que dic com, no sé, 24 vegades puta, saps? I és com, bueno, que se li perdi la por aquesta que té aquest home, tio, que és una paraula igual que una altra, saps? És un tema que està molt xulo i al final jo crec que qualsevol cosa, quan es diu amb una perspectiva completament allunyada de lo que és la paraula inicial, se'n pot parlar, se'n diu tenir pensament crític. Al final és normalitzar una cosa que pot estar mal dita en un context, però en la jerga rapera a vegades ha estat normalitzada d'una altra manera. Llavors, el tema està guapíssim i quan l'escolteu, si us mola, guai, i si no us mola, guai. Així, a partir d'aquí, tothom pot triar si escoltar-lo o no, i ja està. Oh, és que som uns històries. Ja, ens hauríem d'aprendre a guardar les coses per a altres entrevistes. Sí. Teniu moltes exclusives aquí. Jo soc massa transparent, tio.